Què tal, com estan? Segons les dades de la Cambra de Comerç de Girona, l'any 2022 es va tancar per la Garrotxa amb un increment del 4% de les persones afiliades a la Seguretat Social respecte al 2021. La indústria és el motor econòmic de la comarca, ja que suposa una mica més del 40% del total i és el sector que ha crescut més en percentatge el darrer any, amb un 7,1%. Les comarques gironines varen generar la meitat del saldo net de llocs de treball d'indústria catalana. I d'aquesta meitat, que són uns 3.500 llocs de treball, estic segur que una gran part és d'aquí de la Garrotxa. Benvinguts a les notícies. Lligat a les dades d'afiliació de la Cambra de Comerç de Girona a la comarca, concretament a Sant Feliu de Pallerols, des de fa setmanes s'està treballant en l'adequació del polígon de Llongafollia. Ho repassem al sumari. Incasol ja ha posat a la venda dues parcel·les perquè les empreses o promotors que ho vulguin puguin optar a establir-se en aquesta nova zona industrial. Segons l'alcalde del municipi, Artur Colomer, aquest nou polígon permetrà seguir fent créixer el poble. I en aquest informatiu també parlarem de l'ampliació d'aules a la llar d'infants de Besalú de cares al proper curs. Davant l'alta demanda i de la reclama de millores per part de l'Ajuntament d'aquest municipi al departament per tenir millores, com dèiem, a l'Institut Escola Salvador Vilarrasa. I en esports, el Club d'Arts Olot vol lluitar per guanyar la Lliga Catalana i demana replantejar el format de competició a la Lliga de Punta de Ferro per tal que juguin més partides. La indústria garrotxina continua tenint un pes considerable a les comarques gironines, però també a Catalunya. Ho diuen les dades de la Cambra de Comerç de Girona del 2022. A la Garrotxa, el creixement de l'afiliació a la Seguretat Social ha estat del 7%. De totes les dades, destaca l'alt nombre de treballadors vinguts de fora, fet que contribueix a mantenir unes dades d'atur molt baixes. De la memòria de dades del 2022, presentada per la Cambra de Comerç de Girona, se n'extreu que la Garrotxa manté i fins i tot augmenta les dades del 2021 en afiliacions de treballadors a la Seguretat Social. Concretament, gairebé hi ha 27.000 persones afiliades, el que suposa un 4% més respecte al 2021. Destaca l'augment del 7,1% en la indústria, un sector que suposa gairebé el 42% de l'activitat empresarial a la comarca, a més d'11.000 afiliats en total. Això la converteix en la que més creix de tota la demarcació. I a la Garrotxa, concretament, hi ha una dada molt positiva. Ha augmentat molt el que és l'afiliació a la indústria. Les comarques gironines varen generar la meitat del saldo net de llocs de treball d'indústria catalana. I d'aquesta meitat, que són uns 3.500 llocs de treball, estic segur que una gran part és d'aquí de la Garrotxa, que és la comarca més industrial que tenim, de fet. El sector serveis continua tenint un pes important a la Garrotxa. Una mica més de 13.000 persones hi treballen i suposa pràcticament la meitat del total d'afiliats a la Seguretat Social. En l'agricultura i la construcció, les dades s'estanquen més. Pel que fa a la construcció, el president de la Cambra de Comerç ho atribueix, entre altres factors, a la frenada de l'execució d'obra pública per l'encariment de les matèries. Una altra dada destacada és el nombre de població vinguda de l'estranger i que està treballant a la comarca. Durant el 2022 ha augmentat un 4,2%. Les dificultats que té, i la Garrotxa ho té, més potser que d'altres comarques, que estan més ben situades des del punt de vista de població, doncs és la capacitat de traure persones que vinguin a treballar aquí, no? I és que des de la Cambra de Comerç asseguren que en pràcticament tots els sectors busquen gent per treballar. Les dades denoten la recuperació de l'activitat empresarial a nivells prepandèmia, tot i que des de l'ENS gironí preveuen un alentiment de l'economia en els propers mesos provocada per la frenada econòmica europea. Aquest primer semestre està anant molt bé. Ara hi haurà la... ja hi som, en plena temporada turística, que està anant bé també. Però ja dic, hi ha certa expectativa d'enlentiment de l'economia i, per tant, aquest creixement que ha sigut elevat aquests dos primers trimestres es reduirà una miqueta més endavant. El que tampoc canvia en comparació amb la resta de comarques gironines és que la Garrotxa és la que registra un atur més baix. Ha baixat un 0,3% respecte al 2021. I un exemple del creixement industrial de la Garrotxa el trobem a Sant Feliu de Pallerols, i és que aquests dies Incasol ha posat a la venda parcel·les al polígon de Llongafollia. Les màquines ja hi estan treballant i els treballs han d'estar enllestits en 18 mesos. Segons l'alcalde de Sant Feliu, Artur Colomer, aquesta és una bona oportunitat de creixement pel poble, però també pels empresaris de la comarca.
Després de més d'una dècada parlant-ne, finalment les màquines han començat a treballar en la construcció del polígon de Llongafollí a Sant Feliu de Pallerols. Incasòl, propietari dels terrenys, ja ha posat a la venda sòl industrial per tal que les empreses que s'hi vulguin establir puguin enviar la seva sol·licitud. A banda d'indústries, també s'obre la possibilitat que s'hi estableixin activitats esportives, de restauració o tallers mecànics, així com empreses del sector serveis. Són dues parcel·les, una de 27.500 metres i una altra d'uns 8.500 metres quadrats de sòl, i aquestes parcel·les estan destinades, doncs, s'han pensat per dues empreses. El que passa que també pot ser que aquestes parcel·les no les compri una empresa, sinó que les compri un promotor i decideixi fer un claus en mà, és a dir, naus més petites per llogar-les o per vendre-les. Aquesta nova zona industrial de la comarca quedarà situada a 20 minuts d'Olot i al voltant de 3 quarts d'hora de Girona i Vic. Segons l'alcalde de Sant Feliu, Artur Colomer, aquesta és una bona oportunitat econòmica pel poble, però també pels empresaris de la comarca. Jo crec que és molt bo, evidentment, primer pel nostre poble, perquè tinguem un futur, una base industrial per a la nostra població i també per un bon desenvolupament industrial per a la comarca, evidentment. I ens trobem que moltes empreses fins i tot han hagut de marxar, han marxat de la nostra comarca per trobar altres zones industrials que es puguin desenvolupar, i això, si podem fer-ho, i ara aquí tenim l'opció de que es pugui desenvolupar aquí a Sant Feliu, doncs ho hem d'aprofitar. El procés d'urbanització del polígon de Llongafollí ja té previst que es completi en 18 mesos. Canviem radicalment de tema, per aquest dimecres ja ha activat un avís per calor a la Garrotxa. El d'aquest 2023 està sent un estiu calorós i els observadors meteorològics continuen insistint amb l'extremitat dels fenòmens meteorològics en els darrers anys. Alguns d'ells diuen que fenòmens com els que hem viscut en els darrers mesos ja s'havien viscut abans, però la freqüència entre uns i altres tendirà a reduir-se. Aquest estiu s'estan batent rècords de temperatura a tot el món. A Olot, per exemple, el 18 de juliol es va arribar a la temperatura més alta mai enregistrada, amb 42,6 graus. Altres estacions no oficials de la comarca han registrat temperatures per sobre dels 45 graus també aquest estiu. Però aquestes onades d'altes temperatures són un fenomen esporàdic o haurem d'acostumar-nos-hi? Segons l'observador meteorològic Jordi Zapata, és molt difícil de predir, però el més probable és que aquests episodis es repeteixin amb freqüència en els pròxims anys. En aquests últims anys, que hi ha molta informació, veiem com les temperatures màximes diguéssim, són molt més presents que en anys anteriors, suposant que aquests anys anteriors la informació que tinguem sigui correcta, perquè jo, per dir, comparar el que fa ara amb els anys 60, amb la informació tal com la tenim ara, que és brutal, amb la que hi havia els anys 60, que era una misèria, doncs a mi no em serveix gaire això. Ara, bé, puntualment poder sí que ens podem agafar amb aquesta sèrie. A més de les altes temperatures, el canvi climàtic també està portant pluges torrencials. Per exemple, la que es va viure la nit de dijous a divendres de la setmana passada. Zapata diu que no n'havia vist mai cap de tan forta, però la justifica d'aquesta manera. Les últimes alenades d'aire fred a nivells alts, que són els responsables, que es desplacen cap al sud, després ja tenen tendència a quedar més al nord, aquestes últimes, clar, hi ha aquest contrast tan brutal i això genera aquestes tempestes tan importants. Aquestes tempestes focalitzades en punts concrets, que això és una altra cosa que ha passat sempre, o sigui, tampoc cal. Això s'agreuja pel fet que els ponts es col·lapsen. L'última branca del trident de fenòmens climàtics extrems són els incendis forestals. Tot i que la Garrotxa no n'hi ha hagut cap en el que portem d'estiu, sí que ha estat inclosa dins el grup de zones del risc d'incendis forestals amb les mesures preventives que això comporta. Més temes, l'Ajuntament de Besalú incorpora una nova aula a la llar d'infants com a conseqüència de l'augment de preinscripcions per aquest proper curs. Aquesta nova aula permetrà donar un millor servei a la cinquantena d'infants que acudiran al centre. A més, també en educació, l'alcalde Lluís Guinó ha avançat que vol desencallar el projecte del nou institut escola el més aviat possible per evitar que els estudiants continuïn en barracons. La llar d'infants de Besalú dona cobertura no només a les famílies del municipi, sinó també a les famílies de municipis veïns. És per aquest motiu que des d'un principi la llar d'infants es va projectar per poder acollir una vuitantena de criatures. Tot i que de moment n'hi ha una cinquantena d'inscrits, no serà necessària una ampliació a curt termini. Tot i això, caldrà habilitar un nou espai que en cursos anteriors no s'ha fet servir. La mesura es pren en previsió de cara a més increments de natalitat. El que fem a Besalú, a diferència d'altres municipis, és que cap alumne es queda sense aula mai a la llar d'infants. I mai vol dir mai. Atenem totes les altes que entren en el procés de preinscripció, i aquest any es va donar la circumstància
que hi ha hagut una prescripció més alta del que és habitual, per qüestions bàsicament de demografia, i de natalitat. Llavors, i de la gratuïtat del curs de l'I2. Un dels temes que preocupa l'Ajuntament de Besalú és el projecte del nou Institut Escola Salvador Vilarrasa, que fa temps que reclamen. Actualment el projecte està bloquejat i depèn únicament del Departament d'Ensenyament. L'Institut d'Escola Vilarrasa està bloquejada la seva ampliació al Departament d'Educació. Aquest és un tema que potser caldria, a partir del setembre, demanaré una trobada amb la consellera d'Educació, amb l'Anna Simó, perquè em defineixi exactament quin és el calendari per executar aquestes noves obres. Perquè, de fet, un dels impediments inicials que hi havia, que tenia a veure amb el desviament d'una claveguera, l'Ajuntament ja té el projecte sobre la taula i el projecte està ja ben definit. Ja l'hem passat a l'ACA, que és qui ha de fer l'informe previ, i per tant, una vegada estigui acabat això, ja no hi ha més excuses. La creació del nou institut d'escola és una necessitat urgent a Besalú, ja que els alumnes han d'estudiar des de fa temps en barracons. I no marxem encara de Besalú perquè 24 artistes internacionals participaran a les nits de circ de Besalú que tindran lloc del 9 al 12 d'agost als Jardins del Molí. En aquesta tercera edició, l'organització aposta per reforçar els espectacles aeris en una iniciativa ja absolutament consolidada. Tot això només a una setmana perquè el circ ompli la vila comtal. Dimecres que ve s'estrena la tercera edició de les nits de circ a Besalú. Es tracta d'un espectacle completament nou respecte a les dues primeres edicions. L'organitzador del festival, Genís Matabosc, assegura que els assistents podran gaudir de 90 minuts ininterromputs de circ d'alta qualitat, amb una gran varietat de disciplines com trapezis, malabars i llançament de ganivets. Aquesta riquesa de disciplines i aquest constant cerca del més difícil encara, doncs fa que el circ vagi constantment en evolució, que sempre superi a ell mateix i sempre amb un únic objectiu, no? Que és aquesta capacitat de fascinar i de meravellar i sorprendre l'espectador. Les nits de circ de Besalú duraran fins al 12 d'agost. A partir de llavors, l'espectacle es trasllada a la Ciutadella de Roses del 16 al 23. Cada sessió comptarà amb 1.300 localitats disponibles i s'han posat a la venda un total de 15.000 entrades. Matabosc avisa, però, que ja se n'han venut més de la meitat. Ara fem una pausa per a la publicitat i a la tornada a la contraportada parlarem de la crema de Tortellà. Es tracta d'un nou acte que es durà a terme a finals d'aquest proper mes d'agost i del qual anirem coneixent alguns detalls d'una proposta que ve a recordar els 150 anys i un dels episodis més tràgics que es van viure a Tortellà fa anys. Fins ara. En esports, el Club d'Arts Olot fa un bon balanç de la temporada, tot i no guanyar la Lliga Catalana. La Federació Catalana de Darts ha posat sobre la taula una possible modificació del format de les competicions en punta de ferro perquè els darters juguin més partides. Segons el president Josep Aribany, el seu repte personal és classificar-se per la Lliga Professional de Darts. Ho intentarà Alemanya al mes de gener. Olot ha aconseguit col·locar en els últims anys la seva marca al panorama esportiu dels darts catalans amb victòries i molta regularitat. Des del mes de novembre, en punta de ferro, el Club d'Arts Olot ha guanyat la Catalunya Cup, tot i que s'ha quedat a les portes d'arribar a les semifinals de la Lliga Catalana. En punta de plàstic, una petita representació de l'Associació de Darders de la Garrotxa s'ha proclamat campió de la Lliga d'Hivern i campió d'Europa. El mèrit va permetre a 5 darders de l'associació, Pau Bota, Àngel Rodríguez, Judit Somell, Carla Arimany i el mateix Josep Arimany, jugar al Mundial de Chicago el mes de maig. 3 garrotxins van quedar tercers del món amb la selecció espanyola. El president del Club d'Arts Olot, Josep Arimany, fa un bon balanç de la temporada, tot i que demana a la Federació Catalana que plantegi modificar el format en punta de ferro. Jo la valoro positivament. A més, el que s'hi falta més amb el tema ferro doncs és més... Poder que ara ja se n'està parlant, a la Federació Catalana estan parlant de modificar una mica el format, perquè igual estàs tota la tarda per jugar només 2 partides i el desplaçament has d'anar a jugar a Reus o has d'anar a jugar a Barcelona o allà on sigui i clar, per jugar 2 partides doncs es fa realment pesat per jugar poc.
El president del Club d'Arzolot, Josep Arimany, té clar que la gran fita del club en les temporades entrants és emportar-se la Lliga Catalana. A escala personal, el repte és molt ambiciós. Fa dos anys, el 2021, es va fer aquí a Olot, va ser el primer després de la pandèmia. Doncs això ja ho vam guanyar, el que la Catalunya Cup també ja l'hem guanyat diversos cops, el que no hem guanyat és la Lliga Catalana, la de la Divisió d'Honor. Aquest és el repte, arribar a guanyar aquesta, per el que fa el repte, diguéssim, del Club de Darts Olot. Llavors, com a repte personal, doncs, intentar aquest any anar a jugar la classificació, que la Cuscul que es fa al gener, per poder jugar ja de professional en dardos. Una classificació que jugarà a Alemanya el mes de gener. El president del Club d'Arts Olot, Josep Arimany, recorda que des de l'any 2008 la comarca ha anat adquirint esperit guanyador i que el nivell actual a la ciutat és molt bo. Més temes, l'afició per les arts marcials es multiplica entre els infants de la comarca. Una trentena de nens i nenes han entrenat durant el curs disciplines com la boxa, el muay thai o boxa tailandesa o kickboxing. El repte dels centres d'entrenament és introduir les arts marcials als infants i adolescents perquè ells mateixos decideixin més endavant especialitzar-se en una modalitat en concret. Des de la gran aventura dels lluitadors Agra Fajam i Anabel Fernández a Tailàndia, l'interès per les arts marcials no ha parat d'augmentar. Als centres esportius, el boom ja l'han notat aquesta temporada. Fins a una trentena de nens i nenes s'han inscrit aquest curs per introduir-se en el complex món de les arts marcials. Un dels entrenadors, Joel Sanchís, admet que no s'esperaven aquesta resposta. És una passada perquè tu veus els nens supermoguts, els hi va superbé, saps? Perquè és que els calma. I els nens que són superintrovertits els veus a principi de temporada, no? I acaba la temporada que els veus per aquí relacionant-se i passant-s'ho bé amb tots els nens, saps? Els entrenadors de les arts marcials han acceptat que al principi els pares dels infants eren una mica reticents a aquests esports de contacte. La Maria Galizia fa un temps que hi porta la seva filla a entrenar i n'està molt contenta. Quant a la part física seva, estic molt contenta. També el tema de socialització, perquè ha conegut a nova gent. A més, m'agrada molt que la classe sigui mixta, perquè així nois i noies doncs, comparteixen. La calor i l'estiu no han fet minvar l'interès per continuar entrenant durant les vacances. L'entrenador Javi Vargas ho celebra i remarca que es tracta d'un esport molt humil. Que no, la gent està, té un concepte equivocat, erroni, que és un esport violent. Considero que el futbol és més violent que el que practiquem aquí, perquè aquí acabes el combat, abraces amb el teu company que has fet el combat i potser sou tan amics. Sense anar més lluny, fa uns mesos el gimnàs va portar a competir a Canet de Mar una desena de nens i nenes que van guanyar el 70% dels combats. Allà hi va lluitar en Sergi Garcia, que ja fa dos anys que va voler iniciar-se en aquest món. Em va agradar molt, temes de respecte d'un a l'altre, em va sorprendre molt i em va agradar tot. I ho vaig voler provar i al final em vaig enganxar a aquest món de arts marcials. Els entrenadors consideren que les arts marcials a casa nostra estan vivint un moment molt dolç. Alguns dels centres esportius volen crear una rutina de diverses competicions durant l'any per atraure més infants que potser un dia podrien arribar al nivell de l'Agraf o l'Anabel. I avui a la contraportada anem fins a Tortellà. Xerrades, debats i un espectacle de foc seran els principals protagonistes de la crema. Aquest nou acte vol recordar quan el poble va quedar cremat durant la tercera carlinada. Es durà a terme el cap de setmana del 25 i 26 d'agost i vol posar en context els fets succeïts el 21 d'agost de 1873. Avui us en avancem alguns detalls. Tortellà commemorarà els 150 anys d'un dels episodis més negres succeïts a la història del poble. El 21 d'agost del 1873, l'exèrcit carlí del general Savalls va devastar aquest municipi garrotxí durant la tercera carlinada. Tot i la insistència dels republicans per salvar el poble, Tortellà va quedar cremat i ara, des de l'Ajuntament, volen recordar aquells fets a partir d'un nou acte anomenat La Crema. Creiem que els pobles tenim molt a dir i la nova ruralitat és present i futur. Per tant, creiem que la cultura també ha de passar en els pobles i això és una mostra. Que aquest any iniciem, ha de ser llavor, estem treballant molt, hem treballat molt.
El 25 d'agost al matí es duran a terme les jornades d'estudi amb historiadors i experts per contextualitzar què va passar a Tortellà fa més d'un segle a través de xerrades i debats. Hi seran presents experts en història com Joan Bernades, en literatura com Mita Casa Coberta o Rosa Maria Gil, que parlarà del paper de les dones. El mateix divendres s'inaugurarà una exposició a l'Ajuntament Vell de Tortellà, en la qual també hi han participat el Museu de la Garrotxa, el PEOC i veïns del poble. L'endemà, dia 26, es farà una ruta des de Tortellà i fins a Argelaguer per reconèixer escenaris de la Tercera Carlinada. El Palat Fort serà el dissabte a les 9 del vespre, quan es durà a terme un espectacle de nova creació que intentarà transportar el que es va viure fa 150 anys a través de la dansa i la música. Com ha de sonar a aquest ressò d'una crema, no?, que es va viure aquí a Tortellà, i això és una mica el que intentarem reproduir, no? Com que se sent un ressò encara de la crema del poble, no? La companyia olotina Pim Pam Pum protagonitzaran la part de foc de l'espectacle d'una crema que des de Tortellà esperen que sigui la primera de moltes edicions. Abans d'acomiadar-nos, com sempre, fem un petit repàs dels temes més destacats aquest dimecres al sumari. Segons dades de la Cambra de Comerç de Girona, durant el 2022 han augmentat les afiliacions a la Seguretat Social i també ha disminuït l'atur. La indústria i el sector de serveis són els que tenen més pes a la comarca i les dades diuen que l'activitat empresarial ha recuperat els nivells d'abans de la pandèmia. Tot i això, aquest creixement s'alentirà en el que queda d'any. Ja han començat les obres al polígon de Llongafolia a Sant Feliu de Pallerols. Segons l'alcalde del municipi, aquesta és una bona oportunitat pel municipi i pels empresaris de la comarca. Els treballs han d'estar acabats d'aquí a 18 mesos, però ja hi ha les parcel·les en venda. L'Ajuntament de Besalú incorpora una nova aula a la llar d'infants a causa de l'augment de preinscripcions pel pròxim curs. Segons l'alcalde del municipi, Lluís Guinó, tenen espai per fer-ho possible i també tenen marge per ampliar-la més, si calgués, però suposa un sobrecost per l'Ajuntament. En l'altra cara de la moneda s'hi troba l'Institut Escola. El Departament d'Ensenyament té el projecte bloquejat i els alumnes es veuen obligats a estudiar en barracons. Tot i que el president del Club de Darts Olot, Josep Arimany, fa una bona valoració de la temporada passada, assegura que han posat en el punt de mira emportar-se a la Lliga Catalana. De cara a pròximes competicions, també proposa un canvi en el format per permetre que els darters juguin més partides. Fins aquí l'informatiu, doncs. Recordin que poden seguir tota l'actualitat de la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat, a les xarxes socials i també a Ràdio Olot. Que acabin de passar un bon dimecres. Que vagi bé. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Bona tarda. Avui està fent força calor, de fet, només a Tarragona. Ha baixat la temperatura respecte a ahir. Ahir a Tarragona passàvem dels 37 o 38 graus i és avui, podríem dir, un peatge d'aquesta temperatura cap amunt abans no arribi la davallada de temperatura que tindrem demà, divendres i dissabte, tres dies en els quals respirarem millor. Però no venen pluges generals, per tant, hi haurà moltes comarques que hauran d'estar pendents del risc d'incendi. De moment, aquesta tarda, doncs, de pluges poques, alguns núvols s'aniran formant a les comarques de Girona, sobretot ja molt avançada la tarda, i si de cas acabarà espetegant algun xàfec a la comarca del Ripollès. També a l'Alt Pirineu, bàsicament cap a la Vall d'Aran, la banda més alta del Pallars Sobirà, els núvols aniran a més. Compte aquestes immediates hores amb el vent de Garbí, que bufarà sobretot a la costa barcelonina i la de Girona, la costa Brava. Farà que hi hagi mala mar. I sobretot aquest vent de Garbí arribarà rescalfat a les comarques interiors de Girona, des de l'interior del Baix Empordà, també el Gironès, Pla de l'Estany, interior de la Selva, la Garrotxa, aquesta tarda 37, 38, 39 graus. També farà molta calor a les comarques de Ponent. Per tant, remarquem, aquesta tarda encara picarà el sol i picarà la calor. Demà, doncs, un temps que comença a canviar. Al matí ja tindrem molts núvols i, de fet, entre aquesta matinada i demà al migdia, més o menys, tindrem alguns ruixats que, sobretot, es concentraran
a les comarques del Camp de Tarragona i a les de la costa de Barcelona. Per tant, ruixats que seran dispersos i locals, però alguns seran bastant intensos. Fins i tot hi podria haver, o esperem que hi hagi, de fet, alguna tempesta entre el Tarragonès, el Baix Penedès, el Garraf, el Barcelonès, el Maresme. Durant la tarda, doncs, aquests núvols aniran trencant i el que sí que podem destacar de demà al matí és que encara l'ambient serà xafogós arran de mar. No es notarà gaire demà al matí la davallada de temperatura. També anirà bufant el vent de tramuntana i el vent de mestral a les Terres de l'Ebre, al sud de Tarragona. I demà a la tarda, doncs, s'aniran obrint moltes clarianes, un temps més tranquil en general, s'aniran formant, això sí, alguns ruixats a les comarques de Girona, també al voltant del Montseny i l'Alt Maresme, demà ja molt tard, però en general demà a la tarda farà més sol. Farà vent també, aquest vent més insistent a les comarques de Lleida, vent de serè, i demà a la tarda, mireu, tira cap avall la temperatura. Ja molts valors, moltes màximes demà, de 25 a 30 graus, no pas de 33 a 38, com serà aquesta tarda. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància, cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem